poble un xiquet que tenia una flauteta i anava tocant-la. Tocava, cantava, anava per ahir i mireu per on el pobre xiquet, per anar despistat, aquella flauteta la va perdre. I se la troba un gos. El gos l'agarra i diu, ei, quina flauta més bonica. I el xiquet li diu, gos, gos, dona-mi aquesta flauta que és meua. Diu, no te la vaig a donar, no te la vaig a donar, que la tinc jo. Ah, si vols que te la torne, m'has de donar un trosset de pa, oli i sal. I el xiquet va dir, pa, oli, sal, pues a casa, ma mare, a sa casa. I diuen que el xiquet, corrents, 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 arriba a sa casa, mare, mare, per favor, prepara'm un tros de pa en oli i en sal. Per a què ho vols, fill meu? Diu, per a què t'he de donar això? Perquè he perdut la flauteta i el gos m'ha dit que me la donarà si li porta pa, oli i sal. Val, mentre la mare te ho prepara, per favor, vés i porta'm llet. I on he d'anar a buscar la llet? I la mare diu, pues, a cala vaca. I la vaca vivia en un camp verd, que es diu un prat, i el xiquet. Preparats? I el caixó. El caixó, ja parlarem d'això. Preparats? El xiquet, corrents, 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 va arribar al lloc on estava la vaca i li va dir, vaca, vaca, dona'm llet. I la vaca li digué, A veure com me feu, és d'ací, és de casa. Et donaré llet si em portes herba. I el xiquet, corrents, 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 a veure, corrents, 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 va arribar a un camp, més bo que el de la vaca. Camp! Camp! Dona'm herba! I el camp li va contestar, et donaré herba si em portes una corbella, que és una cosa per a segar l'herba. I el xiquet diu, corbella, on trobaré una corbella? I el xiquet diu en què pensa, en un home que li diuen Ferran, que era ferrer, i corrents, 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 va arribar a cal Ferrer. Ferrer, Ferran, per favor, dona'm una corbella. Se va assomar al balcó i va dir, xiquet, et donaré la corbella si em portes cansalada. I van dir, cansalada de què? Diu, cansalada de porc. Molt bé. Diu, te donaré la cansalada de porc si em portes bellotes. I diuen que el xiquet, preparats? Joan, atent. Els de casa que es diuen Joan també. Corrents, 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 corrents. Va arribar a una muntanya i allí hi havia un porc tranquil·lament. I el xiquet li diu, porquet, porquet, em pots donar cansalada? Diu, oh, no sé si et donaré cansalada. Et donaré la cansalada si em portes bellotes de la carrasca. Carrasca, carrasca, ja sé, és una muntanya. Se n'anà el xiquet, preparats, preparades, amics i amigues els de casa, corrents, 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 preparats, corrents, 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 va arribar a la muntanya. I dalt de la muntanya hi havia una carrasca, un arbre molt gran, i el xiquet va dir, carrasca, dona'm bellotes. I la carrasca, que era molt alta, li contesta, et donaré bellotes si em portes vent. Bufeu, per favor, bufeu. Més. Van bufar els núvols, el vent i els xiquets de sigles de casa i les bellotes van caure. El xiquet les va agarrar, Joan, les va agarrar, li les va dur al porquet. El porquet li va dir, que bones que estan, et vaig a donar cansalada. I el porquet tenia cansalada, li la va donar al xiquet. El xiquet ho va embolicar en un paper, agarrar el paper i corrents, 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 se'n va anar a casa al ferrer. El ferrer va dir, aquesta cansalada me la vaig a torrar. La va torrar, se la va menjar, va veure que era bona i va dir, que bona que està, tinc la corbella. I va agarrar la corbella, se n'anà al camp, ajudeu-me, xip, xap, garba, xip, xap, garba, xip, xap, garba. Xip-xap-garba, xip-xap-garba, xip-xap-garba. I quan feu moltes garbes, que vol dir herbeta bona, li la va dur a lavar
Que, i la vaca li va donar molta llet. I la llet li la va donar el xiquet a sa mà de. I sa mare, amics i amigues, li va donar un tros de pa en oli i en sal. I el xiquet va agarrar aquest tros de pa en oli i en sal i li ho va dur a la... al gosset. I el gosset li va tornar la seva flauteta i diuen que toca una cançó preciosa que la coneixeu tots i totes. Els de Silles de casa, que més o més diu així. Pa, xim, pa, xim, pa, xa, homes i dones del carrer. Pa, xim, pa, xim, pa, xa, no ens afeu al cigronet. Perquè el cigronet era tan xicotet que anava pel camí. I un dia va dir, mare, mare, per favor, que ens xafaran. I així va ser quan la mare li diu, per a que no et xafen, has de cantar la següent cançó. Pa, xim, pa, xim, pa, xam, homes i dones del carrer. Pa, xim, pa, xim, pa, xam, no ens xafeu al cigronet. Però un dia el cigronet començà a ploure, s'amagà baix d'una col, passà una vaca per allí grandota, va veure la col, s'arrimà, am! A veure, am! Se la va engolir, li entrà per la gola, se li quedà en la panxa, i xiquets i xiquetes. El cigronet estava amagat allí. I el pobre feia... Mare, pare, per favor, que estic en la panxeta del bou on no neva ni plou! I el pare i la mare no ho escoltaven. I va dir... Ai, el meu fill! Més mal que la vaca sabia el conte i va dir... No patis, que cigronet, que ara hi seràs en un bon pet. Se tirà un petot la vaca i el cigronet desaparegué. I el conte ja s'ha contat... I el conte ja s'ha acabat i en un aplaudiment direm el nostre comiat.